Cariño, desperta. Ai, mare, no em puc creure. No puc llevar-me el traje de fallera. Oh, no vingues en bromes que tinc que anar a treballar. Redeu, que no és broma, que les notícies han dit que tota la gent de Gandia s'ha alçat en els trajes fallers posats. Mira-te-ho! No! Que sí, bon dia. Jo sóc l'agent especial Fox Manolo i ella és l'agent especial Anna Scooby. Molt de gust. T'acabes de dir? Com que acabe de dir? Acabe de dir els nostres noms? No, no, em referís a l'idioma. Des de quan parles tu valencià? No vos preocupeu. Des de que va passar tot això a Gandia, totes les persones que entren parlen valencià. És més, no vos heu vist? Ja? I jo també? I ara l'aigua és casalla. A veure? Sí, prova. Quin fàstic, això és més greu del que pensàvem. Tenim que començar la investigació el més pront possible. Pots dir-nos on està el professor... Plama? Sí. Sí, molt fàcil. Tot recte en el primer cantó a la dreta. Moltes gràcies. Espero que tingueu sort. Adéu. Adéu. Bon dia, professor Plama. Som els agents especials Manolo i Scooby. Venim a investigar el misteriós cas d'aquesta ciutat. És ells en l'actiu del cas? Això són els arxius del cas. Seguiu-me. Ja veurem si entre els tres podem arribar a una conclusió. En aquesta paret tenim alguns dels casos que estan en marxa. I així al fons tenim una investigació que ens interessa. Però sí, és enorme. I està tot relacionat. Veig que Xina i la Covid tenen relació amb les falles. Correcte. Els xinesos van inventar la pólvora i els focs artificials. Dos elements molt presents a les falles. En l'any, faller va de març a març. I fins aquest any mai havien sigut canviat de més. I tot pel virus de la Covid. Exacte. D'on creus que va vindre? De Xina. Efectivament. A Gandia, el sentiment faller és molt fort. I mai havia sigut pertorbat fins que va arribar la pandèmia, que va fer que el calendari faller es retrasara un any. I, a més, a setembre, trencant el calendari faller. El que estàs dient és que l'esperit faller, al no estar dins del seu calendari, no sap que ara acaben les falles i, per tant, segueix actiu. L'únic que m'arriba a entendre és que volem tot això a aquesta persona. A la que anomeneu Telmo? Telmo és el president de la Junta Local Fallera, el màxim exponent de les falles a Gandia. Però si en veritat no fos una persona? Però què vols dir en això? I si estem cridant aquesta persona de forma incorrecta? I si en realitat es crida Telmo amb R? Tots sabem que els xinesos confonen la R per la L. I ell ha agafat aquest nom per a passar desapercebut. Estàs dient que Telmo és com una espècie de contenidor faller? Correcte. Jo he cridat la teoria del termo. Quan es cremen les falles, el termo es buida. I poquet a poquet van omplint-se de l'espirit faller fins que arriba el dia de la crema, que es torna a obrir i així successivament. Per aquest any, al trencar-se el calendari faller, l'espirit ha ocupat més espai del que tocava i ha col·lapsat el termo. I així que ha quedat en llibertat. Però això no té sentit. No hi ha ciència que expliqui aquesta teoria. La ciència no pot explicar això que ha passat. Si la teoria del termo és correcta, només es queda per fer una cosa. Esperar a que després de la crema de març de 2022 tot torni a la normalitat. Jo crec el mateix que vostè, afirmament. Doncs així ja no ens queda res que fer. Serà millor que tornem a Washington i continuem les investigacions des d'allí. Estem en contacte, professor. Moltes gràcies per la vostra ajuda. Bona nit, agent. Estem a punt de descobrir si les nostres teories eren certes. Bona nit, professor. Anem a estar en directe amb vostè durant la crema per veure què succeeix. Esperem que tot isca bé. Veig el símptoma faller que us dura. Continuo parlant en valencià. No és el símptoma faller. Li ha agradat tan gran dia que vol tornar per a menjar paelles i fideuals. Això està molt bé. Ja comença. I estic notant un formigueig. Pareix que ha funcionat. La nostra teoria era certa. Ens alegrem molt de que s'hagi solucionat tot. Li deixem descansar, que han sigut uns mesos molt intensos. Donem el cas per tancat. Bona nit, professor. Bona nit. Gandia us agraeix la vostra ajuda. Fins prompte. Un altre expedient resolt sense poder donar una explicació per part de la ciència, Scooby. Manolo, per això estem nosaltres.